Marta Pons, dietista i nutricionista, diplomada en dietètica i nutrició humana per la Universitat de Navarra. Becada per la Fundació Crèdit Andorrà per cursar un màster en nutrició i ciències dels aliments a la Universitat de Barcelona. Responsable de la branca nutricional d'INU. Magda Carles, metge nutricionista, màster en Ciències dels Aliments per la Facultat de Farmàcia de Barcelona, divulgadora i autora de 13 llibres. Perquè tu, quan vas decidir dedicar-te a la nutrició, clar, vens d'una formació mèdica, no? I la nutrició jo suposo que és un dels temes que com a mi, que et deu cridar molt l'atenció, no? Però quins són els aspectes que més has destacat de la nutrició, tu, perquè has volgut fer nutrició? Mira, a mi va passar una cosa molt curiosa. Jo, quan feia primer de medicina, una assignatura que em va entusiasmar va ser la bioquímica, que és una assignatura que no li agrada a ningú. I dintre la bioquímica hi havia una part que era nutrició. I em va quedar la cosa aquella de dir, això m'agrada molt la química. Quan vaig acabar la carrera vaig estar uns anys en plan, no sé què farem, i vaig veure un postgrau de nutrició a la facultat. I aquí em vaig encantar. Però és veritat que a mi el tema dels aliments, jo ja a la residència universitària les meves amigues em deien quantes calories porta un iogurt? I jo, 60! Saps allò? Ja m'agradava. Però realment m'agrada pel tema de la bioquímica, l'alimentació és química. I això m'entusiasma. Jo crec que la nutrició, entre tu i jo, que hi ha diferents professionals que s'hi dediquen, però una de les coses que potser ressaltaria que tenim en comú, en el teu cas i en el meu, és que la nutrició es pot treballar des de molts punts de vista, però un dels importants és treballar-ho des del punt de vista del plaer. És a dir, per nosaltres menjar és un plaer. Si la nutrició aconseguim que, a més de ser un plaer, sigui saludable i ens faci estar millor, doncs encara millor. Encara millor, no? Jo, sobretot, mira, que a vegades els metges tenim molt la fama, i penso que merescuda, que som uns grans castigadors. No pots menjar això, no pots menjar alguna altra, no pots fumar, no pots... Jo pensava, per què les persones que ens dediquem a la nutrició tenim que seguir aquesta via? El que tenim que fer és que la gent mengi bé, però que no s'oblidi que menjar bé pot ser un plaer. I, de passo, ja, desmitificar aquella cosa de que per menjar bé s'han de menjar bledes bullides, sinó que realment una de les meves funcions com a divulgadora és dir, tu pots menjar bé i, a més, pots menjar sa. I penso que per aquí hi ha un camí important. Sí, de fet, cada cop més els nutricionistes estem no només ajudant a la gent que es vol aprimar, sinó ajudant als xefs a cuinar coses que siguin sanes, a saber com és aquesta matèria prima, quines són les seves propietats nutricionals, i crec que una mica la nostra feina anirà evolucionant cap a un altre sector del que estem més acostumats, no? És que saps què passa? Que com que tothom menja cada dia, tothom sap coses i tradicions i coses que es diuen. Perquè una de les nostres feines, penso, Marta, que és desfer tòpics. Perquè es diu tantes tonteries com les persones que venen a la consulta i et diuen a mi em volia primar i el primer que m'he fet és treure'm el pa. Dic, home, i vostè per què s'ha tret el pa? En qualsevol cas, en mengi menys, o no sé, primer mirem perquè vostè té quilos de més, però hi ha unes quantes idees fixades amb el tema del menjar que corren i que es fan veritats a base de ser mentides molt explicades, no? Doncs penso que una de les nostres funcions realment és fer que això no es digui, que no se sàpiga o que se sàpiga que és mentida. I penso que fa molt mal, a més. Sí, de fet estic d'acord amb tu, és a dir, quan ens venen a veure a la consulta, molta gent, la gent, el primer que et diu és sí, de fet ja sé el que he de fer. I jo sempre els dic, no és veritat que saps el que has de fer, perquè potser saps el que fa la veïna o el que ha fet tal o el que has llegit en una revista, però tu saps realment el que a tu et fa falta, quines són les teves necessitats en funció del tipus de feina que fas, dels teus gustos, dels hàbits que tens a casa. De fet, la nostra feina és una mica desconeguda, perquè el que nosaltres fem és fer que l'alimentació saludable s'adapti a les peculiaritats de cada persona. Exacte. Mira, jo penso que hi ha un exemple molt bo, que és això que dèiem dels tòpics i tot el que es diu. Tu saps la quantitat de gent, xefs estrellats inclosos, que en el meu últim llibre ho he vist, que es pensen que la fruita després de menjar va malament? El que costa treure aquesta idea de la gent, escolta'm, ho diu gent de tot tipus de cultura, tots tipus d'edat, com arrelar l'idea, per exemple, que la fruita després de menjar no només engreixa, sinó que és horrorosa, que s'hi fermenta no sé de quina manera, que s'hi fa que l'altre no s'absorbeixi, però, a més, es creu i t'ho argumenten, mal argumentat, evidentment, com això moltíssimes coses. Això vol dir que el tema de la nutrició jo penso que és complicat perquè tothom en parla. Però és que, a més, aquest tòpic que acabes d'anomenar ha fet molt mal, perquè la gent ho ha fet intentant fer una cosa millor per la seva salut. La conseqüència és que la gent, si no es menja la fruita de postre, no hi pensa menjar-se-la en un altre moment. I quina ha sigut la conseqüència?
que la gent ha deixat de menjar fruita. I això sí que és un problema des del punt de vista nutritiu. És veritat, estem en un país de fruita i mengem poca fruita. Però saps també per què, Marta? Perquè la gent és manta. Perquè hi ha molta gent... Jo faig la prova a casa meva. Faig un sopar i jo poses una fruitera plena de fruita fantàstica, tropical, de colors, que sigui majestuosa. Tothom va a les trufes. Però tu posa una macedònia, tu posa una fruita tallada d'aquelles així, saps? Llavors, vull dir que el tema de tinguer-se que pelar la fruita de la mandra és molt important. Llavors, si a més de la mandra et diuen que és dolenta després de menjar o que engreixa, ja està, la gent se'n va a altres tipus de postres, o no fa postre, no? Per tant, doncs, tots estem molt influenciats, en el fons. Sí, de fet, de totes les influències que hi ha, una de les que ens trobem habitualment nosaltres és a la primavera, no? Que comencen a aparèixer cada any una dieta miraculosa diferent, no? És a dir, que a part dels tòpics hem d'anar lluitant, no?, contra les dietes de moda, no? La dieta a base de pinya, la dieta la que ara faig dejú, la que ara només menjo d'un grup d'aliments, la dissociada... És a dir, van apareixent sovint diferents dietes i, a més, van apareixent sovint diferents professionals que es venen com entesos i que realment no tenen una formació en aquest camp i que estan aconsellant o afavorint que la gent segueixi un tipus d'estratègia nutricional que li pot anar en perjudici. Exacte, i posant-se com a exemple, a més penso que es ven una gran mentida i que també fa molt mal i també ens fa mal a nosaltres. Jo penso que s'està venent a tothom, que tothom pot estar molt prim i tothom pot tenir molt bon tipus menjant d'una certa manera. I això tu i jo sabem que és mentida. Però això és un missatge que ha calat molt fons i que hi ha gent que faria el que fos. Gent culta, gent que està molt bé. Jo per això tinc un llibre que es diu Quítate un peso d'encima, perquè trobo que el pes és un pes per moltes persones. Jo amb aquest llibre intento fer, sobretot amb el sexe femení, que sempre se'ns exigeix molt més, ja saps, no? Les dones han de ser sempre guapes i primes, no? Penso que hi ha un munt de mentides respecte a aquest tema que fa molt mal i fa mal a la salut. Hi ha un munt de gent que s'està primant tinguent un pes normal, que ho està fent per una qüestió estètica. I, per altra banda, hi ha un munt de gent que es tindria que primar que no fa cas, no? Sí. La part bona d'això que estàs comentant és que la gent cada cop més consulta els professionals de la nutrició per aconseguir un objectiu. Llavors, nosaltres aprofitem aquest moment per millorar els seus hàbits alimentaris. És a dir, si l'objectiu és aprimar-me, però aconsegueixes que amb aquesta visita puguis ajudar-lo a canviar uns hàbits alimentaris que no són del tot correctes, doncs benvinguda, no?, l'oportunitat. Evidentment. És que, mira, jo penso que el pes del pes és tant que s'ha aconseguit que la gent confongui el que és light amb el que és sa. Escolta'm, i sabem que sa i light són dues coses diferents. Hi ha coses molt energètiques que són molt saludables. Per exemple, un fruit sec. Mira que en sabem de virtuts dels fruits secs, però són 550 calories cada 100 grams. Què passa, que perquè són energètics ja no són saludables? Molta gent s'ho pensa. Exacte. L'oli d'oliva. Per exemple. L'oli d'oliva. No em puc menjar d'oli d'oliva. Clar que n'has de menjar. És que n'has de menjar, no és que no em puguis menjar, és que n'has de menjar. Per què? Perquè aporta un tipus de vitamines que el cos les necessita. Exacte, exacte. I que sense greix no es pot viure. Clar que també hi ha la cosa contrària. Hi ha la pacient que et diu, jo, doctora, és que poso d'oli d'oliva, molt, però és extra verge. Dic, escolti, però encara que sigui extra verge, cada cullerada són 100 calories de més, no? O sigui que realment hi ha una mica de liu amb el que és sa, amb el que no és sa. I per què? Perquè estem influenciats per moltes coses. Per això penso que la figura nostra, la nutricionista, és molt interessant. Encara que la gent no estigui malalta. Encara que només sigui perquè estiguin més sans. No sé si et passa a tu, però cada cop més, amb el nostre cas, ens consulta més gent per ajudar-los a organitzar la seva alimentació. És a dir, ja no és el públic només que vol aprimar-se, sinó que necessito tenir un guió, necessito com organitzar-me, com fer la compra, quantes vegades he de menjar els aliments, com combino l'alimentació que fan els nens a l'escola amb la que jo faig a casa, si el meu home no dina a casa, si el meu home té colesterol. És a dir, ens trobem en un moment que tothom té unes necessitats nutricionals concretes i la gent està com atabalada. És a dir, arriba un moment que no saben el que es vol, què no es vol, què és millor per esmorzar, què és millor per sopar. I sí que ens consulten molt, ja dic, no tant per aprimar, sinó per ajudar a millorar aquesta... És que és veritat, mira, jo penso que ja des de l'escola, i és una cosa que no es fa però es tindria que fer, als nens els tindria que dir com menjar, és a dir, quins hàbits saludables tindríem que tenir. Perquè això, quan ets gran, et costa molt de canviar, però si t'ho diuen com dutxar-se, com rentar-se el cabell o com vestir-se, si tu de petit et diguessin s'ha de menjar d'aquesta manera, no ho has de fer així, unes pautes generals, seria molt més fàcil. Perquè, de fet, tu saps que l'aprendre a menjar ho fem des de molt petits. Costa molt treure's-ho de la infància. Jo no sé si et passa, però jo tinc pacients que encara continuen pensant que el de casa seva sí que era saludable. I llavors que jo els dic, bueno, m'expliqui què menjava a casa seva, penso, a veure, no anem bé. Per tant, jo penso que si de petits ens diguessin a tots com s'ha de menjar, la nostra feina seria molt més fàcil. I crec que és un punt que hi hem d'apostar. És a dir, des del nostre punt de vista de professionals de la nutrició, hem de lluitar
perquè l'alimentació sigui una de les assignatures més que aprenem a l'escola. Els nens han de començar al matí. És veritat que a les escoles, els menús, cada cop més, almenys aquí a Andorra, estan supervisats per nutricionistes, i això és un valor molt important, però sí que hem d'aprofitar aquest entorn que és l'escola perquè els nens aprenguin a menjar i que sàpiguin el que els interessa, el que els ajudarà a créixer i els que estarà a fer bé, i que s'acostumin a menjar de tot. Avui en dia la canalla mengen el que els agrada. És molt difícil que mengin de tot, perquè els pares potser no tenim temps, estem atabalats, i crec que és un públic amb el que no s'està fent els esforços suficients perquè és el nostre futur, el futur dels hàbits alimentaris depèn del que se'ls ensenyi a aquests nens. Estic completament d'acord. I a més, jo penso també que hi ha una altra cosa, i és que fins ara s'ha parlat d'un menjar bé per no estar malalt, per no tenir dèficits vitamínics, per créixer el suficient, per no estar gras, per estar més prim. Però hi ha un altre punt, i és que entre la salut i la malaltia, malalt és malalt, salut és saludable, però quan saludable estàs? És a dir, grau 1, grau 5, grau 10, quan envelliràs? Més bé, més malament? Això també ho fa la nutrició, no cal estar malalt per voler menjar bé. Vull dir, aquesta idea que la gent es pensa que un ha d'anar al nutricionista o al metge només quan està malalt, en aquest sentit és un error, perquè jo puc anar allà per menjar millor, encara que estigui sa. Per què? Per estar millor, per sentir-me millor, per estar més energètic, per viure més, per estar menys malalt. I això també és una idea que costa de fer servir, no? Jo penso que la gent, quan té quilos de més o quan l'analítica li diu que alguna no va, però abans és complicat que ens facin una visita, no? Sí, de fet, com que hi ha molta informació tot arreu, no? Internet, hi ha molts llocs, és molt fàcil de trobar informació sobre dietes. I la gent es pensa això, que el que hi ha a internet o el que hi ha és una veritat absoluta. És veritat. I poden trobar aquesta informació si els hi fa falta. Però jo sempre defenso que la feina nostra és aquesta individualització, fer plànings a medida. És a dir, cadascú té els seus hàbits, els seus gustos, els seus horaris i les seves costums. És a dir, que per molt que tu puguis trobar informació, el fet que tu t'assessoris i que tinguis un bon guió adequat a tu, és difícil que trobis una dieta que s'hi ajusti tan bé. I sobretot tinguent en compte que la qualitat de vida, a part de la salut i la no deficiència i la prevenció de l'envelliment i tot el que vulguem dir-li, és també el plaer i també el passar-s'ho bé. I penso que el metge i el nutricionista, qui sigui, també ho ha de fer. Vull dir, tu t'has d'adaptar que aquella persona no només ha de viure 120 anys, els ha de viure bé i amb alegria. Per tant, has de tenir uns coneixements també culinaris, no?, de lo que és el menjar amb la seva millor versió. Per això penso que la cuina està molt a la vora nostra i tenim que ser bones cuineres, en el fons, encara que sembli una mica estrany, no? Penso que el futur de la nostra professió també passa per uns bons coneixements de gastronomia. Ho tinc claríssim, jo, això. I els grans xefs, de fet, són prescriptors també de salut, cada vegada més. Vull dir, la cuina, l'alta cuina, també va una mica per aquí. Jo, quan vaig al restaurant ara, veig que, sincerament, els menjars d'un bon restaurant t'omplen molt menys que el mateix plat a un restaurant de menys categoria. I és perquè, d'alguna manera, la cuina saludable, la dieta saludable, també entra en temes gastronòmics. I això també és el futur, estic convençuda. De fet, la feina actualment nostra, i ara parlaré una miqueta en concret amb el meu cas, està dirigida no només a lo que es consulta, que és tractar de tu a tu aquests problemes més de pèrdua de pes o de colesterol i de més, sinó treballar més amb col·lectivitats i buscar el benestar integral, no? El concepte wellness, no?, que es parla molt. El concepte wellness què vol dir? Vol dir benestar a tots els nivells, a nivell de salut, però a nivell també físic, de massatges. Per exemple, a Innu, que és el que ara estem veient en aquest moment, Innu és un centre que està pensat justament per això, per buscar el benestar aquest integral. I l'alimentació, la nutrició, és un dels pilars bàsics del benestar. I no hem de perdre de vista que els aliments ens donen plaer. És a dir, ens donen salut però ens donen plaer. I la clau de la nostra feina en aquest moment és saber combinar aquestes dues peces. El plaer a través dels aliments i a través de la salut. Per tant, el concepte aquest wellness, benestar integral, doncs penso que és cap on hem d'anar una miqueta també a treballar dintre del nostre món. Clar, si ja fem una mica de ciència-ficció i comencem a pensar què serà la nutrició, jo penso en un futur no massa llunyà, serà que genèticament quins aliments ens van bé o ens van malament per la nostra constitució, per la nostra feina, per la nostra probabilitat de malaltia. Però clar, això ja seria anar molt lluny. Però en qualsevol cas, jo penso que ara, per aquests moments, la novetat és incloure el plaer dintre del concepte de salut, que fins ara no hi era. Semblava que la salut és només absència de malaltia. I no, el plaer també està dintre. Jo penso que qualitat de vida és salut també. De totes maneres, tu has escrit uns llibres molt interessants, no?, que relacionen, sobretot, això del plaer del menjar, no? Sempre he tingut clar que com a metges
tenim que mirar no només per la salut de les persones en quant a ausència de malaltia, que això per suposat, sinó també la qualitat de vida d'aquella persona. I qualitat de vida són moltes coses. No és només no estar malalt, és passar-s'ho bé. De què en fem d'estar molt saludables durant molts anys? Miri, vostè viurà amb aquesta dieta, posem-hi, fins als 90 anys, però ha de menjar tot això que no li agrada gens, que té un aspecte que el trobo horrorós, que té un gust que no li agrada. Home, jo penso que... Per això jo vaig fer un llibre que es diu Caprichos sanos, i em van dir, però si això és un oxímoron, això, Caprichos sanos, si no pot ser. Dic, sí que pot ser. Sí que pot ser. A mi quan em diuen, escolti, no em tregui la xocolata, dic, i vostè qui li diu que jo li treuré la xocolata a vostè si només em pren 10 grams? O com que és xocolata, és aquelles coses que diem dels mites, no? Què passa? Que no es pot menjar 10 grams de xocolata però sí mig quilo de pernil dolç? Clar, és aquesta cosa, no?, que dius, jo no li trauré a vostè la xocolata. Perquè, i més coses, A vegades quan la mare diu, és que jo al dematí deixo el nen i vaig a fer el croissant amb les meves amigues i és el meu moment. Tu creus que jo, per més metge que sigui, li trauré el croissant aquell del matí que per ella és el plaer del dia, el seu moment, seria ridícul. Vull dir, una mica de psicologia també s'ha de tenir. És que el benestar, com tu deies molt bé, és un munt de coses, no? No és només que no estiguis malalt, no? I arrel d'un llibre teu, tu creus que som intel·ligents menjant? No gaire. No gaire, però també és veritat que no és tan fàcil ser intel·ligent. Jo el llibre Intel·ligència Nutricional el vaig fer perquè vaig pensar que com podia ser que amb el que sabem, que tots sabem coses, no? És aquell llibre que surt ara, però tots sabem més o menys què és menjar bé. Per què no mengem bé si en el fons tots ho sabem? Tots sabem 4 coses, que si verdures, que si fruites, perquè hi ha un munt de factors que ens influeixen. Factors clars, no? Com pot ser que jo no tinc temps d'anar a comprar, que no compro bé, que no em dóna la gana de cuinar perquè sóc una manta i tal i qual. Però també hi ha factors que no són tan clars, com per exemple el que has après a casa teva i no ho saps, però tu de la teva infància tens en el teu cap que hi ha coses que estan bé i tu encara ho continues fent. O perquè la teva parella menja d'una certa manera, tu menges com ell i no has de menjar igual que ell. O perquè sempre estàs deprimit i menges perquè allò et compensa. Vull dir, hi ha realment factors que no estan tan clars i que ens influeixen a l'hora de menjar. I per això a vegades aquesta intel·ligència no és només els coneixements de 2 raciones de frutas, 2 de verdures, sinó tu la teva vida quotidiana ho saps aplicar, això? O realment les circumstàncies fan que al final no mengis bé? No som tan intel·ligents, no? Perquè si ho fóssim, veuríem coses diferents, no? És que lligant una miqueta amb el que tu deies, i parlant, per exemple, de la xocolata, no? La xocolata, clar, tu deies 10 grams al dia, evidentment que és un plaer. El problema és que aquesta intel·ligència emocional, potser, quan tenim un problema, ens mengem una tableta de xocolata, no? És aquest punt. Aquí està. Jo penso que el tema psicològic no es pot deslligar del menjar. El menjar, a fi al cap, la patència o la sacietat està lligada per temes neuroendocrins, no? Per tant, també per la nostra psicologia. I és una cosa que no es pot... va íntimament. Jo a vegades en pacients els dic, vostè ara vol fer dieta? No, primer es curi la depressió. Primer pugi l'estat d'ànim. Primer acabi de fer aquesta feina que l'està angoixant. O que el seu fill curi aquesta malaltia, perquè no és el moment. No és el moment de fer res, és el moment d'ell posar-se bé. I a vegades això no es té en compte. Jo penso que s'ha de tenir intel·ligència per veure què de la meva forma de pensar està portant a que mengi d'una certa manera, saps? Perquè és que igual no ho puc solucionar. No n'hi ha prou en que sapiguem què tenim que fer. Ho podem fer? És això, no? Però també penso que podem ser més intel·ligents d'una forma molt fàcil, com per exemple gaudint de les avantatges que tenim de viure on vivim. Vull dir, afortunadament, nosaltres a la Mediterrània tenim uns productes i uns hàbits i unes tradicions que van bastant a favor de la salut. Això sí que és intel·ligent aprofitar-ho i és fàcil, no? No cal ser gaire llest per veure que fruites, verdures, peix, ho tenim molt fàcil, més que altres llocs, De fet, es parla molt de lo que és dieta mediterrània, no? Parlant de la conca d'aquí. I la dieta mediterrània, si rasquem una miqueta, és veritat que està basada en vegetals, en fruites, en verdures, en llegums, amb oli d'oliva, que sortia abans, amb el pa, amb el cereal. I dintre d'aquest concepte de dieta mediterrània també s'està posant molt de moda ara el que se'n diu la dieta del quilòmetre zero, que una mica la dieta del quilòmetre zero busca aquest origen dels aliments que nosaltres tenim tradició de menjar, però a més que nosaltres els puguem produir a la zona propera on nosaltres vivim, pel tema que són més sostenibles, que són més bons, de gust, que afavorim també tot el que és el nostre entorn. I crec que nosaltres juguem un paper important com a nutricionistes per afavorir que la gent consumeixi el producte que estem acostumats. És veritat que avui en dia podem menjar aliments de qualsevol lloc del món, però els que són més rics en nutrients, en el fons, acaben sent els que tenim al nostre entorn més proper. I a més, jo penso que aquesta sí és una forma intel·ligent de triar els aliments. Va haver-hi una època, que no és tan llunyana, que jo penso que es va hipervalorar el de fora moltes vegades.
I en canvi, el de dintre es deia com que no era tan bo. Jo penso que ha arribat el moment de valorar el que realment tenim a les nostres rodalies. Però és que a part, jo sempre dic que som animals dintre un ecosistema biològic i que filogenèticament estem habituats a un tipus d'aliments. Jo estic encantada amb la globalització dels aliments i de la cuina, però realment hi ha algun estudi que demostri que la soja japonesa em va millor que els cigrons collits aquí? Perquè si anem a mirar, de fitoestrògens en tenen tots dos, eh? Per què ha de ser la soja i no lo d'aquí? Sí, a vegades lo de fora sempre és millor que la d'aquí, no? Ens sembla i no és així. I a vegades això ve amb uns estudis molt relatius, saps? Jo penso que, d'alguna manera, biològicament i per sentit comú, i per economia i per ecologia, és molt intel·ligent menjar el que tenim al costat, a part que sempre serà més fresc, i com més fresc, més nutritiu, no? Això sí que comença ja, jo penso, a que la gent ho comença a saber, no? Més que altres coses, potser. I saps què passa a vegades? Que quan la gent els hi parles de dieta, sempre tenen molta por de passar gana. Aquí està. Jo no sé si coneixes un acudit que hi ha, que es diu dels nutricionistes. Ara que no ens sent ningú, te l'explico. A veure. Es veu que va anar un grup de gent a sopar a casa d'una nutricionista i ella els hi va fer un menjar molt bo, molt bonic, molt sa, molt variat, molt equilibrat, no? El que passa és que només va fer un error, aquesta nutricionista, és que quan van acabar de menjar, li va demanar a un dels comensals, li va dir, què tens més gana? I saps què li va respondre? Va dir, no senyora, la mateixa. És a dir, que a vegades una mica aquesta por de passar gana fa que la gent no vulgui posar-se dieta i no ens vinguin a veure assessorant-se. I clar, nosaltres el que defensem sempre és que es pot menjar molt bé, no tens per què passar gana, has de menjar molt variat i triar, doncs això que parlàvem ara, els aliments de l'entorn i disfrutar-hi. I a més, a mi, saps què m'agradaria? Que cara és el futur de la nostra professió, que a vegades ens veu a nosaltres com a primagent, estàs d'acord? A primagent, que dius, que trist, no? Que la gent jove que es vulgui dedicar a això, que pensi que té una quantitat de camps diferents al·lucinants. No només el tema, evidentment, de les dietes, de les malalties nutricionals, les alteracions de comportament alimentari, sinó tota la investigació amb aliments. El que dèiem abans de la nutrigenòmica, de què et pot convenir tu segons el teu patró genètic que tinguis, segons el teu fenotip, no? 1000 coses als aliments ecològics, que és tot un altre camp que pot estar molt bé, però fins i tot els aliments per la teva supervivència i la teva anti-aging, diguéssim, no? Hi ha moltes fórmules que encara no s'han estudiat de tot això. I això posant-hi la gastronomia dintre. És a dir, que potser hi haurà unes 3 estrelles Michelin dintre uns anys que seran per restaurants saludables. Vés a saber si no serà un criteri més també dintre les estrelles gastronòmiques que aquell menú també sigui saludable. Qui sap? A mi m'agradaria que el futur de la nostra professió anés cap aquí. És a dir, lligués molt el que és la nutrició amb la gastronomia, el que és la nutrició amb el benestar, el que és nutrició amb l'educació, amb el món escolar. És a dir, i ho tenim a les nostres mans, som nosaltres qui hem d'afavorir. De fet, quan vam començar amb la nostra professió, és una professió jove. Molt, absolutament molt. Home, jo vaig ser dels primers màsters de nutrició que va haver-hi a Barcelona, però jo crec que realment per la gent que s'hi volia dedicar, que no es pensi que està tot fet, perquè pot haver-hi una sensació entre la gent que es pot dedicar a això, com una sensació de que ja està tot dit, no?, dintre del món de la nutrició. La dieta mediterrània, no, què va? És un camp que hi ha molt per investigar. De fet, quantes coses no sabem encara dels aliments? Jo sempre ho dic, quan diem què té un bistec, sabem certes coses del bistec, però no ho sabem tot, és que no ho sabem. Queda molt i molt i molt i molt per investigar dintre el món de la nutrició. Jo penso que es necessita gent que vulgui posar-se per aquest camí de la química, de la nutrigenòmica, de la gastronomia barrejada amb les dues coses anteriors, i que per tant és un camp que pot tenir, que va molt més enllà dels quilos, de les calories i de l'aprimar-se. Per mi és molt interessant que entenguin això. No és només aprimar a la gent. Sí, de fet, la figura del nutricionista cada cop s'està veient la importància que té. És a dir, abans només era el que deies tu, per aprimar, però ara podem ajudar tant amb tants col·lectius i hi ha una feina d'investigació, que és cap on han d'anar la nova gent que vagi sortint amb aquesta professió, cap a tot el que és investigació per conèixer molt bé aquests aliments, però també jo crec que fa molta feina de comunicació, és a dir, no només saber, sinó saber-ho transmetre, perquè la gent està confosa, és a dir, tenen tanta informació, hi ha tants productes al mercat que no saben quin és el bo, quin és el millor, quin és el que... Per tant, aquí hi ha un error també de comunicació. Hem de saber transmetre de forma rigorosa, perquè parlar, abans ho comentàvem, tothom sap de nutrició i el que passa que no tot el que tothom diu és correcte. Hi ha també un altre problema, i és que qualsevol persona pot dir coses.